Aquest és un plat salat cuinat amb torró. L'ha elaborat avui de matí el xef mallorquí Andreu Genestre a la Fira Madrid Fusión. Ha demostrat així com es pot aprofitar el que ens queda en el rebost per a un plat exquisit. Genestre, d'un dels xefs que promocionen des d'avui la cuina mallorquina a la fira gastronòmica més important d'Espanya. Anem en directe a Madrid Fusión, allà el nostre company Xavi Ballona. Xavi, bon dia. Com s'estrenen avui les Balears en aquesta fira gastronòmica? Bon dia. Doncs després de 7 anys, aquest és el primer cop que els consells reguladors dels vins de Pla i Llevant, de Sobrassada Mallorca i de formatge de Maó participen junts, i ho fan en aquest estand que hi ha al meu darrere, on es pot veure una imatge de fons molt mediterrània. Precisament és el que es vol mostrar i el que es vol abocar des d'aquests consells reguladors: tranquil·litat barrejada amb els productes de les illes. I precisament aquests productes de les illes, la sobrassada, el formatge i els vins, són els que podem trobar en aquest estand. També en aquest estand podem veure un show cooking on hi ha diversos cuiners de les Balears, on preparen plats amb productes de les Balears i també diverses delicatessens com una piruleta de formatge de Maó. Una mica més enllà hi ha un altre estand, que en aquest cas és del Consell Regulador d'Oli de Mallorca. Al llarg de tot el dematí hem pogut veure molta gent passant per aquests estands que han pogut provar i degustar els productes de les illes, i també hem pogut veure diversos cuiners mallorquins o afincats a Mallorca, com és el cas d'Andreu Genestre o de Fernando Pérez Arellano. Hem pogut parlar amb Andreu Genestre i recordem que és un dels cuiners mallorquins amb més projecció internacional, i és un cuiner amb estrella Michelin, amb restaurant a Capdepera i amb bastanta vinculació també amb la Casa Reial. Que han vingut una gran representació, el que volen fer és coger un trosset de la nostra cuina, i sobretot la mallorquina, i mostren-la en els 10.000 cuiners i expositors i productors que hi ha a dins d'aquesta fira. Està sorprenent molt el nostre oli a la gent asiàtica, de Corea del Sud, Japó i Taiwan. La sobrassada que he provat és excel·lente, i uno de los quesos también. Una textura, unos sabores muy ricos. Hablar ahora, ¿qué le voy a decir de la sobrasada? Que no conozca la gente, ¿no? Está estupenda. Madrid Fusión és la fira gastronòmica més important de tot l'estat. Per aquí passaran més de 100 cuiners de tot arreu, on faran diferents shows gastronòmics, ponències, i també passaran cuiners de la talla de l'estat, com és el cas dels cuiners, com és el cas dels germans Joan i Jordi Roca, o de l'excèntric cuiner madrileny David Muñoz.